Molt bé, doncs. Bon vespre a tothom. Molt contenta de ser aquí. Gràcies per avui assistir a aquesta inauguració d'una nova edició de la Universitat d'Estiu de la nostra universitat. Vol dir que tots els que m'acompanyeu, rector, primer tinent d'alcalde, doctor Imany, sobretot avui el que li fem l'homenatge al doctor Vallès i els representants també del regidor, el senyor Gili i el senyor Iats, representants de la universitat, regidors, director general, familiars del doctor Vallès, que n'hi ha una bona colla, i tot el que és la comunitat universitària també, rectora, i deixaré segur molta gent que sou aquí, que avui ens heu volgut acompanyar en aquest acte, que com sempre, per nosaltres, ja sabeu que en aquesta sala sempre s'hi fan els actes més emblemàtics de la ciutat i fer la inauguració de la nostra universitat d'estiu, que en aquest cas podem dir que celebrem aquest any els seus 25 anys, per nosaltres és un goig tornar a fer una nova edició, però sobretot avui poder fer aquest homenatge per l'estima, pel paper rellevant que té i per el biguetanisme i, com no, tot el que ens aporta i que és la figura del doctor Vallès. Vol dir que per començar ja l'acte, altre cop la benvinguda i passo primer de tot la paraula al doctor Iats, el senyor Iats, el delegat del rector, quan vulguis. Has d'apretar. Aquí? Ara sí. Excel·lentíssima alcaldessa de l'Ajuntament de Vic i presidenta de la Fundació Universitària Balmes, magnífic rector de la UVic-UCC, primer tinent d'alcalde de l'Ajuntament de Vic i president de la FES, primer tinent d'alcalde de l'Ajuntament de Manresa, doctor Antoni Vallès de Luna, companyes, amics, senyores i senyors. Aquest estiu, a la Universitat de Vic, Universitat Central de Catalunya, es porta a terme la 27a edició de la Universitat d'Estiu, justament en plena celebració dels actes del 25è aniversari de l'aprovació de la Llei de Reconeixement de la Universitat de Vic. És a dir, que aquesta joiosa dèria per buscar un espai per a la formació especialitzada intensiva en temps d'estiu ja s'havia iniciat fins i tot 2 anys abans d'aquell històric 21 de maig de 1997. Un any més, doncs, ens sentim plenament honorats de poder ser rebuts en aquesta il·lustre sala de la columna de l'Ajuntament de Vic per donar el tret de sortida oficial a totes aquestes activitats acadèmiques i també lúdiques, culturals, que ens acompanyaran durant aquestes primeres setmanes del temps més calorós de l'any. I enguany, com ja ha estat un excel·lent costum en les darreres edicions d'un acte com aquest, aprofitarem l'avinentesa per homenatjar una personalitat referent del nostre entorn, el doctor Antoni Vallès de Luna, insigne conciutadà, del qual posteriorment el doctor Josep Arimany ens en farà l'encontre. Com a responsable de la programació de la formació contínua del VIC-UCC, em pertoca ara, en començar aquest acte, de fer-vos només un breu repàs a les diferents propostes que hem programat per aquesta 27a edició de la Universitat d'Estiu, procurant que totes aquestes activitats, com en totes les edicions precedents, serveixin per apropar la formació universitària a la ciutadania, alhora que apropem la ciutadania a la universitat i a l'ampliació del coneixement. Senzillament, la programació d'aquestes activitats pretén fomentar que la formació i la cultura estiguin a l'abast del major nombre de persones possible, de totes les franges d'edat i amb la major extensió territorial possible. El marc temporal en què es desenvolupa activitat a la Universitat d'Estiu d'enguany va començar, de fet, aquest mes de maig, i tot i que el gruix més important tindrà lloc entre el juny i el juliol, alguna proposta s'allarga fins i tot fins a inicis de setembre. A diferència del que va succeir en els 2 anys precedents, per culpa de la Covid-19, la programació de cursos d'enguany a la Universitat d'Estiu és majoritàriament presencial, amb cursos a Vic, Manresa i Barcelona, com no podria ser d'altra manera, però també en d'altres ubicacions com poden ser Alpens, Cervera o Montserrat, entre d'altres. La principal novetat d'enguany és la introducció de formacions en l'àmbit del disseny a la ciutat de Barcelona, gràcies al recent acord de federació amb l'Elisava. A les instal·lacions de l'Escola Elisava, al final de les Rambles barcelonines, s'oferiran programes d'especialització en l'àmbit de disseny d'interiors, de packaging, de mobiliari o de disseny editorial, entre d'altres, sempre amb un enfocament centrat en l'experiència de casos pràctics. Seguidament, passo a destacar-vos algunes altres de les formacions que s'han programat enguany segons els diferents àmbits de coneixement. Per començar amb l'àmbit de salut,
Per exemple, el proper 6 de juny, és a dir, aquesta setmana vinent, es portarà a terme en format online una jornada en psicomotricitat entorn al cos i els processos de comunicació i aprenentatge, a càrrec del prestigiós psicomotricista argentí i també escriptor i psicòleg social Daniel Calmels. Dijous passat, per exemple, ja va tenir lloc també al TAI a Manresa i organitzat per la Càtedra de Malalties Infeccioses dirigida per Bonaventura Clotet, la jornada anual adreçada a tota la comunitat mèdica d'actualització sobre la infecció pel virus VIH. A primers de juliol, la Facultat de Medicina, en col·laboració amb HD Forènsic de Transsilvània, ha programat també un curs d'actualització en antropologia forense, en anglès aquesta vegada, en format híbrid i també en format presencial a Barcelona, justament a les instal·lacions de l'ISABA. El programa pretén introduir els participants a les millors pràctiques en antropologia forense, des de la recuperació a l'anàlisi de restes òssies, a la interpretació de traumatismes i identificació positiva. Canviant d'àmbit i passant al d'educació i ciències humanes, voldríem animar novament a totes aquelles persones interessades en la literatura infantil i juvenil, ja sigui des d'una vessant estrictament professional, mestres, bibliotecaris, o ja sigui per una motivació més personal, a participar en una nova edició, i ja en van 12, de l'Escola de Literatura Infantil i Juvenil de l'Abadia de Montserrat. Es manté format de 2 dies intensos al Monartí, en aquest cas serà el 6 i el 7 de juliol, i enguany amb el tema Imaginació i realitat, famílies i infants a la literatura infantil i juvenil, en què permetrà als assistents tractar la qüestió essencial de la família, que compta amb una llarga tradició en la literatura de tots els temps. Seria un bon moment aquest per recordar que, malauradament, fa ben poques setmanes ens va deixar pare Massot, que fou l'impulsor i alma mater d'aquesta escola d'estiu en coordinació amb la nostra universitat. Aturar la mirada, dibuixar per conèixer, és un altre programa en l'àmbit d'educació que pretén promoure la pràctica del dibuix com a vehicle de pensament i d'expressió artística i científica, i està previst de fer-se al MNAC, el Museu Nacional d'Art de Catalunya, a partir de les obres del mateix museu. I també en aquest àmbit voldria destacar una proposta relacionada amb la música i les cançons de l'aula, que tindrà com a protagonistes docents els nostrats Guillem Roma i Mariona Castells. Per acabar, en aquest àmbit, només citar que es torna a programar ja la 10a edició de la Jornada sobre Art i Cultura Religiosa a Catalunya, Santes, Verges i Màrtirs, la santedat femenina a l'edat mitjana, que és una jornada organitzada amb l'Institut Superior de Ciències Religioses, amb el format habitual d'un matí de ponències i debat al Seminari de Vic i una segona part a la tarda fent observació de la temàtica tractada a partir de les obres del Museu Episcopal de Vic. En l'àmbit de les ciències i de la tecnologia, de nou també presentem col·laboració ja habitual, és la 3a edició en aquesta ocasió, amb el Consorci del Lluçanès del curs d'introducció a les principals tecnologies d'elaboració de formatges al Lluçanès. I per acabar aquestes pinzellades de programació acadèmica, i tenint en compte que l'estiu sempre és un bon moment per poder intensificar el coneixement i fluïdesa de les llengües estrangeres, en aquest cas, tant l'Escola d'Idiomes del Campus Vic com del Campus Manresa han programat cursos a través de videoconferència o bé en plataforma en línia i també intensius per poder aprofundir en el coneixement de diverses llengües com l'anglès, l'alemany, el francès, l'espanyol, entre d'altres. De fet, s'ha de fer justícia i dir que el mèrit de l'extensió i la riquesa d'aquesta programació és bàsicament dels respectius equips de treball de formació contínua dels campus de Vic, de Manresa i de l'ISABA. M'agradaria aprofitar aquesta avinentesa per fer un especial agraïment a la Montserrat Fontarnau, directora del CIF del Campus Vic fins avui, i a la Coco Vilaseca, directora del Centre Social de Formació Contínua del Campus Manresa, que justament enguany ambdues deixen les seves funcions en aquest àmbit de formació contínua a la nostra universitat, però per passar a entomar noves responsabilitats en altres àmbits d'organització de la UBIC-UCC, on ben segur ens deixaran també petja com han fet en aquesta formació contínua. Deixant de banda l'àmbit estrictament formatiu, la Universitat d'Estiu de la UBIC-UCC aplega també una diversitat molt gran d'activitats culturals, el que anomenem plataforma cultural. Enguany, en aquesta plataforma es portaran a terme durant aquests mesos d'estiu més d'una vintena d'activitats culturals diverses, sobretot en col·laboració amb moltes institucions del territori. És una de les funcions que vol tenir també la Universitat d'Estiu. Aquestes activitats enguany recuperen un alt grau de presencialitat, si no complet,
i es poden desglossar en diverses exposicions, taules rodones i conferències i altres activitats diverses. Permetin-me, per acabar ja aquesta presentació, citar-ne només alguna d'elles. Per exemple, en el camp de les exposicions, m'agradaria justament citar una que comença demà mateix, de pintura, de l'autor Enric López Ruestes, que fou un dels fundadors d'aquesta Universitat de Vic, traspassat, malauradament, el desembre de 2020, i que va dedicar justament la darrera part de la seva vida a aquesta activitat artística. Aquesta exposició estarà oberta a partir de demà fins al 15 de juliol al campus de Miramarges, aquí a Vic. En l'àmbit de taules rodones i conferències, que també n'hi ha diverses, deixi'm que el citi una que hi ha la setmana vinent, 8 de juny, a les 7 del vespre, a la sala modernista del Casino de Vic, sobre món laboral i discapacitats, a càrrec del senyor Stefan Troman. Ja com a últimes pinzellades, en l'àmbit del teatre, la participació de l'aula de teatre de la Universitat de Vic a la segona Bienal de Teatre Universitari Xarxa Vives, que tindrà lloc, que de fet té lloc demà i demà passat al Paranimf de la Universitat d'Alacant. I el concert també de Festa Major, enguany concert de Festa Major de l'Orquestra Inclusiva, programat a la plaça de la Catedral, amb motiu de les festes de la Festa Major de Vic, el dia 8 de juliol a les 7 de la tarda. Com no voldria acabar sense citar les col·laboracions també ja absolutament habituals amb el Festival de Nits de Cinema Oriental, que es celebra a Vic també a mitjans de juliol, i a la 20a edició dels tallers musicals d'Avinó. La programació d'aquesta extensa plataforma cultural és un treball bàsicament de l'equip de l'àrea de servei de la comunitat universitària del Campus Vic, liderat per Ramon G. Simón. Ja per acabar, ara sí, en definitiva, us animem a tots vosaltres a trobar el detall de tota l'oferta formativa de l'Universitat d'Estiu de la seva plataforma cultural associada al nostre web. Esperem que l'amplitud i diversitat dels programes pugui permetre que tothom trobi alguna activitat del seu interès en el programa d'aquesta 27a edició. Sigueu-hi tots molt benvinguts. Moltes gràcies. Moltes gràcies, doncs, senyor Ias, per tota aquesta informació. I ara passaria la paraula al doctor Imany, primer tinent d'alcalde i president de la FES, que ens farà l'encomi de l'homenatjat. Com vulguis. Molt bona nit, totes i tots, alcaldessa, rector, primer tinent d'alcalde de Manresa, doctor Llats i sobretot l'homenatjat professor Antoni Valles de Luna. També vull agrair a les autoritats acadèmiques, a la rectora, exrectora Fargas, al senyor Batget, que és el director general de la Fundació, a tots vosaltres que esteu aquí, companys, regidors de l'Ajuntament de Vic, i per tant, aquesta nit és una nit important per Vic, pel biguetanisme, no? Per mi és un goig introduir avui unes paraules d'encomi, aquesta benvinguda i presentació del doctor Valles de Luna, amic, mestre meu i de molts que esteu aquí, i en el dia que inaugurem aquesta Universitat d'Estiu de l'any 2022. Després de la pandèmia, retrobar-nos és un plaer. Crec que és molt mereixedor que avui, en aquesta inauguració de la Universitat d'Estiu, es faci un homenatge al doctor Valles de Luna. En primer lloc, perquè, com a biguetà, sempre ha estat implicat en projectes de ciutat. I en segon lloc, mai ha deixat de fer assistència a Vic com a cardiòleg i permeteu-me que digui com a professional de la cardiologia ha estat, i tots ho considerem així, un cardiòleg universal. És molt difícil sintetitzar amb un comi. Jo tenia de portar aquí tot el seu currículum, tota la seva vida, i he pensat que per l'audiència i com a respecte amb ell seria bo portar un PowerPoint amb fotografies, com ho he dividit, i ho veiem tota la vida, des de la vida familiar, la vida professional i la vida biguetana, no? Perquè és un home que sempre porta el cor Vic. Per tant, jo crec que la ciutat de Vic té un deute amb el doctor Vallès, perquè per mi és un ambaixador de la ciutat. I comencem ja la presentació amb la primera diapositiva, si va bé això, ja. Sí. La figura de l'Antonio, no? La figura del doctor Vallès, amb els actes que ha participat aquí a l'Ajuntament de Vic i també quan se'l va homenatjar a la Universitat de Vic. Un que us he explicat. Jo he fet aquesta presentació i ara que veig aquí una persona que és l'Àlex Genís, que moltes vegades ens parlem de coses de Vic, he pensat molt la dimensió personal i familiar d'ell
com us he dit, la trajectòria professional i acadèmica i assistencial i la implicació sociocultural que hauria de tenir. Bé, l'Antoni Vallès de Luna va néixer l'any 36, uns mesos abans que esclatés la Guerra Civil espanyola, i per tant, amb aquest dibuix de la Pilarín es veu una cigonya que arriba a la plaça de la Catedral. I això, ja comencem amb els temes. Mira, aviam, no sé. Darrere és això. Aquí. Bé, jo soc miope i, per tant, les lletres no les veig, però sort que m'ho he estudiat i coneixo. Ell va néixer a la plaça de Catedral, va néixer l'11 de març de l'any 36 i és fill d'una nissaga de metges. Ell és la quarta generació, però ara ja està en la sexta generació. Va estudiar, com molts biguetans, jo també vaig estudiar al Col·legi de Sant Miquel dels Sants. Suposo que allà també tenim mossèn Barriol i tots els mossens que ens van donar les classes, i va marxar cap a estudiar primer a Saragossa i després a Barcelona i va acabar la llicenciatura de Medicina l'any 59 a la Universitat de Barcelona. Ell, ja quan estudiava la carrera, li agradava la cardiologia i sobretot l'electrocardiografia. I per tant, ell va fer l'especialitat i ho parlaré posteriorment. Faig dos esments ràpids a les figures dels seus besavis. El seu besavi Joaquim Vayreda, el gran pintor olotí, i Antoni Vallès Fuster. És els besavis del doctor Vallès, que ell moltes vegades me'n parla, per això ho poso aquí. Però ell, la nissaga de la família, comença amb Antoni Vallès Fuster i va amb els doctors Vallès, amb el seu pare, Antoni Vallès Vayreda, i aquí va aquesta fotografia que és dels anys 40, que es fa el doctor Candi Vallès amb en Josep Prat de Sala. Aquí hi havia un metge de la família, i el doctor Terry Cabas, que estava aquí, sap perfectament la família dels doctors Salaric. Hi havia un doctor Miquel del Sant Salaric, que va fer un poema que era els meus racons de mi. No el llegiré, el doctor Vallès el sap de memòria, però jo no el sé memoritzar. I aquest poema deia: sojorn pairal de clàssica motllura, aquest carrer de traça i pedra dura, vivífic monument acisellat, troballa d'amistat i saviesa. Parella patriarca que dura impresa com dues pedres més de la ciutat. Aquest és el poema que va fer el doctor Salaric en referència al doctor Candi Vallès i Josep Prat de Sala. Però el doctor Vallès, aquí aquesta fotografia és dels seus pares, que l'he volgut fer en homenatge amb el doctor Antoni Vallès Vayreda i la seva família amb la seva mare Enriqueta de Luna, amb tota una foto familiar. Ell, l'altre dia que estava parlant amb ell, em deia la figura del meu pare. Doncs aquí hi ha la fotografia de quan es va col·legiar al Col·legi de Metges de Barcelona i després amb un quadre que tenen a casa seva. Però aquí és una fotografia molt important. El doctor Vallès es casa, veiem la figura de la Pilarín Vallès, i es casa amb una persona que és Maria Clara Genís i Piqueras. Jo podria dir, per la percepció que tinc, una gran esposa, una gran mare i també una gran col·laboradora. La persona que ha estat sempre al seu costat i que ha estat sempre donant el suport amb la persona, amb el científic, amb el metge assistencial, amb el metge de projectes. Jo ho he viscut en primera persona, i ho sap la Maria Clara, que moltes vegades he estat amb ells a Barcelona i he vist moltes situacions personals que la Maria Clara sempre està al costat. I la Maria Clara i l'Antoni Vallès tenen 5 fills que estan avui aquí. No hi ha la Míriam per una circumstància personal, però està representada pel seu marit. I per tant, han fet una gran família. Veiem aquí aquesta imatge molt bona de tota la família, ell mirant electrocardiogrames i amb els 5 fills a sobre, però sempre al costat aquesta persona és Maria Clara Genís i Piqueras, filla d'un gran també biguetà, en Jaume Genís, que tenia la família Genís i Rius a la fàbrica de Cortés. Bé, aquí veiem els fills, tots els fills, la Clàudia, la Betty, l'Antoni, l'Olívia i la Míriam, i també amb els seus gendres, el doctor Roberto Losua, la doctora Ricard, el doctor Gómez, tota la família, i tenen molts metges a la família. I una persona també particular, i que ha tingut ell, té diverses germanes, el doctor Vallès, però amb la Pilarín és, jo m'he donat suport als dibuixos d'ella, ha estat també una persona que ha estat molt relacionada amb el seu germà.
Aquí veiem els seus dibuixos, un dibuix com visitava el doctor Candi Vallès al consultori i com a la plaça de la Catedral hi anava gent a visitar-se. Aquests, els seus amics. El doctor Vallès és amic dels amics. I veieu que hi ha l'Angenís, hi ha el Dia Català, hi ha en Codina, em sembla que hi ha en Miquel Codina, tots els seus amics que moltes vegades fan sortides, i aquí em sembla que això deu ser el recinte de Sant Pau, i també hi ha l'exalcalde Pere Girbau, que està també aquí a aquesta sala i que sempre jo el nomeno, perquè és una persona també que amb la discreció sempre està al costat de la ciutat. I Pere, t'ho agraïm tots molt. Aquí amb els seus amics que cada 31 de desembre celebren el cap d'any, jo sé que a casa del doctor Vallès hi esteu sempre al costat. Però anem a entrar ja al seu perfil professional i acadèmic, no? Toni Vallès és metge cardiòleg, va ser metge intern de cardiologia de l'Hospital Clínic, posteriorment es trasllada a Londres, al Regne Unit, en diversos hospitals on es postgradua en cardiologia, fa l'especialitat i inicia la seva carrera a l'Hospital Clínic, però de seguida passa a Sant Pau. I a Sant Pau comença com cap clínic, cap de servei, director del Departament de Cardiologia i Cirurgia Cardíaca, també com a director de l'Institut Català de Cardiologia, i en la vessant acadèmica té tota la graduació des de començat de professor associat, professor titular, i arriba a catedràtic. Això és important de la Universitat Autònoma de Barcelona. Ha tingut una vida molt activa, tant professional, acadèmica, com d'exercici professional. Compatibilitza la universitat amb la seva activitat assistencial, és director del Servei de Cardiologia també de l'Hospital de Quilon, però mai ha deixat de visitar a Vic. És dels que han visitat el dissabte a Vic. Això, els dissabtes hi ha uns quants que visitem, doncs el doctor Vallès ha visitat sempre. I sempre, qualsevol dia, qualsevol diumenge, jo personalment us puc dir alguna anècdota que el diumenge l'he trucat i hem anat a una casa de pagès o hem anat a un domicili que hi havia algú que hem hagut de pulmó i que el van haver de traslladar, que em recordes, a Barcelona. I sempre el doctor Vallès està disposat a ajudar. I això és una cosa important. Impulsa línies d'investigació, és un home que ha impulsat l'electrocardiografia mundial, però també ha fet estudis sobre mort sobtada, ha fet diversos treballs i impulsa sobretot l'Institut Català de Ciències Cardiovasculars, que ve des de Nova York, que estava amb el doctor Valentí Fuster, la Lina Badimont. Per tant, és una vida plena de reconeixements en l'àmbit de la vida professional i acadèmica. Aquí podríem dir que ha fet més de 350 articles, és autor de 20 llibres, té un llibre d'electros que s'ha traduït en 9 idiomes i ha fet multitud de conferències. I és editor i revisió de múltiples revistes nacionals i internacionals de cardiologia. Veiem un article al Circulation, el 2005, amb una sèrie d'autors cardiòlegs de renom que parla sobretot de l'infart posterior. I aquesta és de les últimes conferències que ha fet el doctor Vallès, un webinar sobre electrocardiografia que es va fer el 2020, a l'època de la pandèmia, i per tant ell no ha deixat mai de fer docència. Aquí veiem el doctor Vallès en tots els seus llibres, amb una sèrie d'imatges, les edicions de llibres d'electrocardiografia, és el llibre que està a més biblioteques del món, i més de 20.000 biblioteques el tenen, i aquí veiem les portades del llibre. Però estic parlant de l'àmbit acadèmic, de l'àmbit professional, però també tenim de parlar de l'àmbit assistencial. Aquests són els primers metges, veig el doctor Brugués, el doctor Jaume Riba, junt amb el doctor Sant Martí i el doctor Boix, amb les seves col·laboradores, i fixeu aquí que hi ha la senyora Maria Clara Genís, que és una de les persones que ha fet també molts electros i ha fet molts holters a la seva vida ajudant el doctor Vallès. I aquesta vull posar menció en aquesta diapositiva perquè en Jaume Riba ha estat el seu col·laborador leal, professional, que sempre l'ha tingut al costat i per tant aquí es mereix sortir. Però l'any 89 amb el doctor Vallès fa un canvi important amb el doctor Riba i junt amb la seva filla munten el que és el consultori Vallès, que en aquests moments té més consultori clínic, el grup Vallès té més de 150 metges i té cap a 90 persones treballant. Per tant, és un projecte nou, hi col·labora el Jaume Riba, també hi col·labora el fill, el doctor Antoni Vallès Genís, junt amb el doctor Vallès, però és molt important aquí l'impuls que fa, puc dir, gerenta, la Clàudia Vallès. I també ha fet projectes de solidaritat, com el projecte GEMMET, amb en Jordi Vidal, que ara ha intentat fer el projecte de fer electrocardiogrames a nivell per portar-los a l'Àfrica. Jo ho he viscut perquè vaig ser
membre del seu Consell d'Administració, el que havíem fet a Solidaritat a nivell mundial. Bé, i Antonio Vallès sempre, en tots els seus llibres, sempre hi ha dibuixos de la seva germana, Pilarín, que són dibuixos molt didàctics i pedagògics. Fixeu-vos que la Societat Espanyola de Cardiologia va voler homenatjar a Fernández i a en Pulpón i al doctor Vallès com els grans metges humanistes de la cardiologia. Per tant, això demostra el fet que no és solament assistencial, sinó que és un metge molt humà. I de reconeixements n'ha tingut molt, Antoni Vallès, i perdoneu que me'n descuidaré molts, des de la president de la Societat Internacional de Cardiologia, des de la Creu de Sant Jordi, el Premi Rei Jaume I, moltes medalles de societats científiques, sí que vull anomenar que ha estat doctor honoris causa per la Universitat de Lisboa, la Pontifícia Catòlica d'Argentina, una societat d'Hongria i una universitat també d'Eslovènia. Per tant, és un home que té molt reconeixement. Aquí el veiem al moment que li van donar la Creu de Sant Jordi el president Pujol, em sembla que hi ha amb la Joana i en Joan Rigol, i al moment que la World Health Federation li va fer l'homenatge. Aquí veiem quan el doctor Jordi Pujol va vindre a veure tota la seva producció bibliogràfica i el primer llibre d'Electros que va sortir a l'Estat en català, i per tant va tenir un reconeixement. I ara explicaré algunes anècdotes. Per exemple, aquest és el doctor Watson, un Premi Nobel de Medicina, amb el rector de la Universitat Autònoma, i que el 2005 el van invitar a l'Autònoma, gràcies a que el doctor Vallès va fer totes les gestions, i també a la tarda va vindre a Vic. Va vindre a casa del doctor Vallès. Aquí hi ha la seva mare, Enriqueta, que va parlar en anglès amb el doctor Watson, i per tant veus com els fills, la Pilarín i l'Antonio, estan rient perquè els hi va fer molta gràcia. I aquí veiem el doctor Watson amb el doctor Esteve, amb el doctor Masó i amb els icones. Els icones són molt importants. Fixeu-vos que l'alcalde Jacint Codina, dels biguetans, va també entregar-li amb el Premi Nobel de Medicina, el doctor Watson, descobridor de l'ADN, junt al doctor Crick, l'emblema de la ciutat universitària, que és l'estudiant de Vic. I aquí el tenim a l'escala de l'Ajuntament amb tots els estudiants de Sant Miquel. Què hi fa en Clinton aquí, pensareu? Què hi fa en Clinton? Mira, el doctor Vallès, un dia jo estant al seu despatx, m'explica que la secretària Montserrat, i recordaràs perfectament, li va dir que, escolti, al correu hi ha una cosa que diu White House, deu ser un anunci o una cosa d'una escola d'anglès. I el doctor Vallès va dir, no llenci res, deixa'm-ho mirar. I era aquesta carta que li enviava el Bill Clinton, perquè ell li va escriure que havia de fer alguna campanya contra el tabac. El tabac mata moltes persones, ell ho ha dit sempre, i per tant en Bill Clinton li va contestar, i potser no ho veureu, però és una carta molt humana, dient que és una gran iniciativa i per tant el felicitava. Aquí veiem el Simpòsium Internacional de Barcelona l'any 77, que va... No és necessari, tranquil, gràcies. Simpòsium Internacional del 77 a Barcelona, on hi va haver molts cardiòlegs, i una culminació de la seva trajectòria científica és que als anys 70 ell va descriure el síndrome de Vallès, que és un bloqueig interauricular que va associat a fibrilació auricular, que és l'ONTP, que ara veurem un dibuix molt maco de la Pilarín, però que en aquests últims anys es pensa que pot tenir una relació amb l'ictus, la demència o la mort sobtada. Ja sé que alguna cosa el doctor Vallès Fill no l'he dit bé, el bloqueig interauricular que va amb fibrilació auricular, però la importància és, i fixeu-vos en aquest dibuix ho entendreu, a mi m'ha explicat moltes vegades el doctor Vallès la interpretació de l'electros, però jo l'he explicat 3 o 4 vegades i al cap d'uns mesos ja no me'n recordo, perquè és difícil, ho saben els metges aquí. L'ONP, que ens marca el ritme sinusal, el doctor Vallès estudiant-la, era com un ventafós que estava dormida i al moment que descobrim que hi ha aquests bloquejos interauriculars, aquesta ventafós es desperta i apareix el síndrome de Vallès, reconegut mundialment. La revista Circulation, una de les revistes més importants del món, parla amb el seu editorial del pioner de la cardiologia. I el doctor Vallès sempre es recorda de qui l'ha ajudat. I els mentors que va tenir el doctor Torner i el Valer Vintró el veiem amb una persona que va ser la seva subdirectora, que és la doctora Maite Subirana, que ell sempre me'n parla i li agrada que surti a les fotografies. Aquí és el seu antic despatx de Sant Pau i aquí el veiem amb el moment de la inauguració de l'Institut d'Investigacions Cardiovasculars, i aquí veieu que hi ha el conseller Trias a la porta, hi ha el rector de la Universitat Autònoma de Barcelona, Josep Maria Vallès, junt amb el doctor
el doctor Vallès de Luna també i la Lina Badimont. I el dia de la inauguració, quan va inaugurar el president Pujol, va vindre de Madrid la ministra Pastor amb en Mas Collell, i el 2004 ja és una de les àrees de recerca molt importants en cirurgia cardiovascular. Bé, dius que acabo parlant una mica del doctor Vallès i Vic. Jo crec que això és importantíssim. Veiem aquí una foto amb globus de la plaça de Vic. I ell ja va contribuir l'any 74, l'any 72, amb la creació de l'Escola d'Ateses. Aquí veieu el meu pare, que també va ser l'impulsor des del Col·legi de Metges, i aquí també està a la taula el senyor Jaume Genís, que estava aquí, i el doctor Vallès va ser el primer director d'aquesta Escola d'Ateses. A vegades, quan parlem de l'origen de la Universitat de Vic, parlem de l'Escola de Mestres. D'acord, és l'Escola de Mestres, però jo penso que aquí va ser un primer embrió que ens va ajudar molt. Després va passar a l'Escola Universitària. Veieu a baix, hi ha moltes que són infermeres, una recordo que és la Montse Riera, viuda del primer alcalde democràtic de Vic de l'època recent, que és en Ramon Montanyà, i que en deien les Panteres Roses. Fixeu-vos aquí, tots els alcaldes democràtics, Ramon Montanyà, que en Pau descansi, en Pere Girbau, en Viladalt, l'alcaldessa, Anna R, i sempre ha col·laborat ell amb els alcaldes de la ciutat quan se li ha demanat. I veiem a dalt, un dia del Mercat del Ram de l'any 81, el bisbe Masnou i el president Pujol, ells estan davant de casa seu. Ell estava a l'altre cantó de la fotografia, però també sempre ha tingut una gran relació amb el bisbat. I a baix, el 2012, quan la universitat el va fer insigne, va donar la medalla a la Universitat de Vic, quan ell li van entregar. Però un dia important per la ciutat, amb aquesta sala, ara estem rodejats d'aquí dels biguetars il·lustres que ens estan escoltant, el dia que va fer el pregó del Mercat del Ran l'any 92. Aquest pregó jo el llegiria, perquè ell vaticinava que Vic podria tenir una facultat de medicina. I va animar, que suposo que està per aquí, que el doctor Constantí Serra, que moltes persones de Vic comencessin a pensar en aquest projecte. I ella va trobar que ja Felip V, que ens va treure a la universitat, va fer un decret uns anys abans dient que Vic havia de tenir estudis de medicina, de Xis Antoni i de jurisprudència. Per tant, això és important. Fixa't, rector, que tu que t'agrada tant la història, ja Felip V ens va concedir aquests estudis. Quan la consellera Geli, que està aquí, va vindre a Vic, va anar a casa del doctor Vallès, veieu que està, perdona, molt més jove d'ara, i és molt més joveneta, perquè han passat uns anys, i aquí veiem el moment també que va contribuir el doctor Vallès perquè el professor Valentí Fuster, el gran eminent cardiòleg que treballa a Nova York, i va vindre a dir que se li va donar el doctor honoris causa. També vull fer un recordatori especial als presidents del Consorci. Aquí veiem el doctor Mirambell, que jo el recordo molt, ell em va ajudar molt, va animar molt, que la tenia encallada amb la meva tesi doctoral, i per tant sempre em deia l'has de fer, al final la vaig fer, i ell, el doctor Vallès, sempre va tenir una gran relació, i veiem també la Marina Geli amb els expresidents de Rubí, Costa, en Joaquim Comella i els presidents ja Portús i Boles, que sempre hi ha tingut una gran col·laboració. No vull oblidar-me tampoc amb la Fundació Santa Creu, amb els presidents que hi ha hagut que han estat alcaldes, i que vull esmentar aquí, que està aquí aquesta sala, el doctor Jordi Roca, que com a gerent ha fet un gran impuls a l'Hospital de Santa Creu i per tant des d'aquí el reconeixement. Fixeu-vos, qualsevol persona que ve a Vic, i per això quan he dit ambaixador, aquest és un professor de cardiologia de la Universitat de São Paulo, doctor Pastore, sempre que ve algun metge aquí, va a casa del doctor Vallès. Fixeu-vos, ell col·labora amb l'homenatge amb el doctor Rierola, que me'l va, aquest homenatge, jo crec que aquí la gènesi es va gestar amb l'Àlex Genís, i l'Àlex Genís ho vam fer, encara no hem acabat el llibre, però ja l'acabarem, sobre el doctor Rierola, i els que treballàvem el dissabte. Cada dissabte, el doctor Vallès, el doctor Castells, el doctor Torner i les seves fidels infermeres, Remei i Mercè, i per tant, el doctor Vallès amb el seu besavi darrere, al seu despatx. Una data molt important. Ell va ser president de la World Federation, va crear el Dia Mundial del Cor. Fixeu-vos aquesta imatge del doctor Vallès a dalt, que hi ha el campanar romànic, que dibuixa un cor. Ell va tenir la idea que la gent ha de caminar.
I des d'aquí ja hem fet 22, 23 edicions i, per tant, és una cosa que cada 29 de setembre de l'any 2000 celebrem la Diada Mundial del Cor i, per tant, el caminar és sa. Ell diu, el caminar salva vides. No? Fixeu-vos amb l'alcalde de Jacint Codina, que el anàvem a buscar a les 9 del matí, que estava al Foro Sant Miquel fent els croissants, això és així, i venia a fer doncs, la inauguració de la sortida. També la doctora Altonell, que ha estat sempre una impulsora d'aquesta caminada i sempre ha estat al costat. Aquí veieu el 2015, ja vaig ràpid, amb la Pilarí, sempre hem estat, i per tant, quan estàvem aquí a Malla, que sempre diu el doctor Vallès que aquesta caminada és plana, que ningú es cansa, fèiem l'esmorzar, i el doctor Vallès prenent-se la pressió. Tothom es posava la pressió. Jo des d'aquestes caminades em va donar que aprengués l'Osartant. Ell m'ho va dir perquè considerava que tenia una mica la mínima alta. Ja per acabar, dir l'explicació. Aviam, perdoneu. Això va tan ràpid que ara. Aquesta és de les últimes caminades, que hi ha la doctora Gràcia Ferrer, que sempre participa, la veig allà, a les caminades. I el gran projecte de Vic. El 2017, el Ministeri de Sanitat, el Ministeri d'Universitats de Madrid, ens concedeix els estudis de medicina. Ja ho havia pensat com cinquè. Molts segles després aconseguim els estudis de medicina i sempre és un tema que el doctor Vallès hi va creure des del principi. Ell sap perfectament com va gestar aquest projecte. Abans de que condueixin, hi ha molts companys metges que estan en aquesta fotografia, però al final és un projecte que va arribar al seu port. Ho vam presentar a Manresa i vull aquí dir que gràcies a l'acord federatiu entre Vic i Manresa, Manresa-Vic, que a vegades des de Vic a vegades hi ha una mica de soroll de guerra de capanats, perquè és lògic, no? A Manresa-Vic tenim la muralla xina. El C-25 ha trencat aquesta muralla i hi ha una gran relació. Jo crec que l'acord federatiu és bo. Anna, és bo l'acord federatiu, tu estàs convençuda. I el Vila de Badal, quan la va fer. I aquí vam presentar la Facultat de Medicina. I aquesta és els alumnes, no? Els alumnes de Medicina. Aquí hi ha la casualitat que hi ha també el doctor Campistol, que és el director general del CLIC, el doctor Pujol, que és el primer degà. Bé, tots els que hem estat aquí. I fixeu aquí el doctor Vallès entregant la primera bata a la primera estudianta de Medicina. Per tant, ell s'implica molt en el projecte. I aquí és el moment que vam fer un acord entre el consultori Vallès i amb la universitat. Hi ha també el senyor Joan Turó, amb en Jordi Espona, i per tant ha col·laborat sempre en tot el pot amb Vic. Fixeu-vos el protagonisme del doctor Vallès. Això és un homenatge que se li feia a la Pilarín, i veiem aquí el president Puigdemont, en Sant Vila, a darrere es veu una noia jove, que és la Laura Borràs, presidenta del Parlament, i fixeu-vos que tots miren endavant perquè és el doctor Vallès que està parlant. Per tant, atrau les persones, té una personalitat fortíssima. Participa a totes les festes del Làctium, que vam anar el 2019, i sobretot les seves aficions. Diuen molts, l'afició és la medicina, el doctor Vallès té altres aficions. Ho saben molt els fills i molta gent, l'afició dels icones. Ell en sap molt. Té l'afició pel tenis. No sé si va veure el Roland Garros, però ell m'ho diu que a vegades ho veu, no? I també ha participat en les manifestacions, perquè també és un gran patriota català. Doctor Vallès és un patriota, però també dintre d'aquest patriotisme sap que s'ha de negociar. Ell m'ho ha explicat moltes vegades. Per aconseguir les coses hem de negociar. Aquí veieu amb la seva germana, a casa de la Clarín, i fixeu-se que és un ambaixador. Fa pocs dies va venir aquí un catedràtic de Medicina Interna, el professor Víctor Vargas, que és hepatòleg del Vall d'Hebron, i el truco un moment, Antoni, ho venim a casa teu. I estava fent el dinar amb la Maria Clara, ens presentem a casa seva, li ensenya, li explica tota la història. Ja acabo, Aquí veiem el doctor Bruguera, president del Col·legi de Metges, que estem fent un llibre sobre el doctor Ferran, no sé el Pilarín com està anant aquest llibre. El doctor Ferran va ser un dels que va descobrir la vacuna del còlera, sempre obre a casa seu. Aquí amb el doctor Tercabas, és una imatge. El doctor Tercabas era president del Col·legi de Metges en aquest moment, el 93, i li donen un premi de sanitat a l'Antonio. Aquí és amb el conseller Rius, en Jacint Codina, també hi ha el meu pare, el doctor Montanyà, molts ja no hi són, però el moment que es va fer un homenatge amb ell.
La festivitat de Sant Cosme, no? Sempre la fèiem, jo en aquells moments era president, al costat del president del Consorci, i també l'Oriol Morera, gran col·laborador sempre de tots els projectes de ciutat. Oriol, d'aquesta foto no m'agrada el tema de les botelles, però no en teníem cap més. I aquí a la sala de la columna hem fet molts actes, no? Aquest és un acte del 2006, que hi havia en Puig com a primer tinent d'alcalde, el presidíem, el doctor Bombí, la rectora Assuta Fargas, la Montserrat Freser, per tant, i a la Fina Autonella. Aquí veieu Antoni Bassas a darrere, aquesta foto del 2006, que és el que ens va fer la conferència, i aquí veiem aquesta sala de la columna plena, i els diferents, el doctor Vallès sempre ha estat en aquestes activitats, i el 2019 el doctor Pedrós li va voler fer un homenatge per ser l'impulsor de la Diada Mundial del Cor. Una gran iniciativa de salut pública. El doctor Tilla, que el veieu molt per TV3 parlant del Covid, diu: a Vic teniu una persona que és molt tossuda, el doctor Vallès. Ho aconsegueix tot el que vol. I la caminada ho va aconseguir. És una gran aportació per la salut. Fa poc, fa uns mesos, va fer 85 anys, aquí veieu amb la Maria Clara, el doctor Vallès a casa seu. I ja per acabar, m'agradaria amb dos dibuixos de la Pilarín, Acadèmia i Coneixement. Fixeu-vos els dibuixos, fent classes a la universitat. Projecció internacional. Si us expliqués alguna anècdota, hi va haver-hi una persona a Vic que va fer un infart, va estar molt malament en un hotel d'Oporto, un comerciant. El van portar a l'Hospital d'Oporto. I van veure que portava unes receptes de Vic. Sembla que era d'aquella època de l'Aliança, la clínica Aliança a Vic. I el metge que el va dir, vostè és de Vic? Li va dir. Diu, sí. Diu, hòstia, pues cuidado porque allí tienen al mejor cardiólogo mundial, el doctor Vallès. I diu que el van posar en una altra sala i el van atendre de seguida. Per tant, fixa't on va el reconeixement del doctor Vallès. És un director d'orquestra, el doctor Vallès. És una persona que té una jerarquia, té projecció, i aquí el veiem com a director d'orquestra. I té visió de futur. Fixeu-vos, quan no treballa també pensa i sempre et dona idees. I acabo amb l'última fotografia que vam fer el 20 de maig amb el doctor Navas i el doctor Lossua, que vam celebrar els 25 anys de la nostra Universitat de Vic, una universitat que té un gran reconeixement, que agraeixo també la figura del rector que m'hagi deixat fer aquest encomi d'una manera no molt litúrgica acadèmica, sinó fent unes imatges i que no és habitual en el món de la universitat. Moltes gràcies, molta vida al doctor Vallès Daurat. Moltes gràcies, doctor Imany. Em sembla que hem fet un encomi, que hem fet una gran trajectòria del doctor Vallès i ha posat aquella passió d'en Josep, però ens ha fet emocionar amb tota aquesta trajectòria. Disculpa que m'he allargat. No, passa res. La figura s'ho mereixia. I ara em sembla que tenim un reconeixement que li ha donat. Fes-ho des d'aquí, fes-ho des d'aquí. Bé, bona tarda a tots. Podeu comprendre una mica que estic emocionat perquè el Josep en sap molt d'això. Ho ha fet ja una vegada, però bueno, m'ho perdono.
desafortunat. Evidentment, m'emociona parlar de Vic i m'emociona parlar de la Universitat de Vic, perquè és una cosa important, sempre dic una cosa, i ell ho ha dit, a tot on vaig parlo de Vic. No diu què em passa, però parlo de Vic i per això la gent se'n recorda, no? Jo diré moltes les coses que havia pensat, perquè quasi tot ho ha dit en Josep, però hi ha alguna cosa que vull explicar que podria fer gràcia. Ja de petit jo sabia parlar molt de la Universitat de Vic perquè el meu pare i el meu avi parlaven a casa a la taula i un dels motius que parlaven és que quan van venir el primer doctor Vallès a Vic a finals del segle XIX, doncs van comprar la casa on vivia pare, que podia ser un temps de la plaça de la Catedral, i en aquesta casa hi havia hagut abans la Universitat Unitària de Vic. En el segle XIV i XV hi havia hagut aquesta casa. El que passa que quan hi va el decret de nova planta, llavors allò va quedar tot desmoronat i destruït. Però hi ha aquest record per mi molt important perquè el jardí de casa meva és el mateix que hi havia a la Universitat de Vic i això m'ho havia ensenyat moltes vegades el doctor Junyent. I encara per on entrem el cotxe és la mateixa entrada que hi havia cicles allà de l'antiga Universitat Unitària de Vic. Això és una cosa que volia posar de manifest i que volia explicar. I després també hi ha alguna altra cosa de futur que em sembla que és interessant que vol que la digui. Tot el que ha fet la Universitat de Vic fins ara ha estat impecable. I un dels que ha intervingut més és Josep Arimany. Però ha estat impecable la Unió Manresa, impecable la Facultat de Medicina. Encara me'n recordo un dia que es va declarar que hi havia Facultat de Medicina, que jo quasi no m'ho creia i que vaig publicar un article nou que deia una moció sense límits. Això és impossible de superar. De manera que a mi m'ha fet moltíssima il·lusió. I encara m'ha fet més al veure que a cap de 4 anys la prestigiosa institució americana que dona el títol a les diferents universitats del món ha col·locat la Universitat de Vic com la 4ª de Catalunya i la 6ª d'Espanya. I això és una cosa que trobo que és un mèrit magnífic lector de la bona perquè és una cosa extraordinària. I penso que l'únic que puc dir ara per animar que això continuï així és que falta només que passin un examen, l'examen d'aquí un any, perquè els estudiants estan molt contents i molt satisfets de com va tot, perquè això ho sé, perquè tinc una neta que està estudiant medicina a Vic i m'ho explica. I això és quasi garantitzat. Però l'altra cosa que necessitem seria que la recerca truqués al beneficial que ha fet l'assistència. I estic segur que el nou nomenament d'aquesta nova fundació per a la recerca en salut de la Catalunya interior, això ho aconseguirem. De manera que aquest missatge que transmeto, aconseguir que hi hagi aquesta recerca, que és l'única cosa que falta a la Universitat de Vic i que no tinc temps fins ara de fer-ho per impossibilitat de temps. I en aquest moment jo diria que us uniu tots a mi amb un aplaudiment per a tota la gent de la taula, perquè ha estat això fantàstic. Enhorabona. Moltes gràcies, doncs, doctor Vallès. És a dir, ell també ens marca un camí, i sense deixar de fer feina. I ara passaria la paraula al tinent d'alcalde de l'Ajuntament de Manresa, que li agraeixo molt sempre la seva presència i que ens acompanya sempre a tots els actes, sobretot de la universitat, i perquè també és regidor d'ensenyament i de la universitat. Doncs com vulguis, senyor Gili. Alcaldessa de Vic, rector, primer tinent d'alcalde, delegat del rector, doctor Antoni Vallès de Luna, autoritats, representants de la universitat, senyores i senyors, molt bona tarda a tothom. Em plau adreçar-me a tots vostès, en nom de l'Ajuntament de Manresa, en aquest acte d'inauguració de la 27a edició de la Universitat d'Estiu de la Universitat de Vic Central de Catalunya. Primerament, voldria donar l'enhorabona a l'avui homenatjat, el doctor Antoni Vallès de Luna,
per la seva prestigiosa trajectòria. No la coneixia en detall i he quedat gratament sorprès, mereixedor i més d'aquest homenatge. Com hem sentit, es tracta d'un reconeixement mercudíssim que evidencia una carrera brillant al camp de la cardiologia i el fet de ser un referent mundial. Moltes felicitats, doctor Vallès. Deixeu-me també felicitar expressament a la UVIC UCC en l'any que celebra el seu 25è aniversari, 25 anys de la recuperació de la universitat a la ciutat de Vic i 25 anys de constant creixement d'aquest projecte universitari, símptoma d'haver fet molt bé les coses durant tot aquest temps. Veurem avui una nova edició de la Universitat d'Estiu, com s'ha dit a l'inici a l'acte, gràcies a l'explicació del senyor Ayats, manté el llistó ben alt. Des del maig fins al setembre s'han programat una vintena de formacions acadèmiques dels àmbits de la salut, empresa, comunicació i disseny, ciència i tecnologia i educació i societat. Formacions de qualitat que permeten obrir la universitat i apropar-la al territori i que permeten augmentar el talent i la capacitació dels nostres estudiants i professionals. En l'àmbit universitari, com és sabut, les ciutats de Vic i Manresa fem pinya, sumem forces i treballem conjuntament. La unió de les dues ciutats i dels dos projectes universitaris ens beneficia a tots. D'això no en tenim cap dubte. De manera que avui podem dir que la universitat, en el seu conjunt, és més forta i més competitiva. A més, cal subratllar que estem sempre en creixement. Bona mostra d'això és l'edifici de la FUC 4, inaugurat fa pocs dies al campus de Manresa, i que en els darrers 5 anys ha experimentat el campus un creixement sostingut. El nou edifici, aquest que comentava, està dedicat a l'educació i és el 5è del campus de Manresa. L'activitat universitària de la Fundació Universitària del Vallès va iniciar-se fa 30 anys en uns modestos locals de la nostra ciutat i avui ocupa 5 edificis del campus universitari. En aquest marc de treball conjunt, la Universitat Catalana d'Estiu de Vic, en gairebé 3 dècades de trajectòria, inclou també cursos a Manresa, en concret, i com ja s'ha explicat i no extendré, en formació d'idiomes i formació dins de l'àmbit de la salut. Formacions de qualitat que posen els millors al capdavant per tal que els professionals en actiu o estudiants universitaris de la nostra o d'altres universitats puguin ampliar les seves experteses. Abans d'acabar, m'agradaria fer una petita falca i convidar-los a les activitats programades fins a final d'any amb motiu de la celebració dels 500 anys de l'estada d'Ignasi de Loyola a la nostra ciutat. Un projecte, el de Manresa 2022, que es fonamenta en 3 valors principals, que són el canvi social, l'espiritualitat i la transformació, i que es vehicula a través de 7 eixos entre els que destaquen la cultura, el pensament i l'educació, amb propostes com l'Àgora 2022, impulsada per la FUC per debatre el potencial transformador de l'educació. Acabo reiterant la satisfacció de l'Ajuntament de Manresa, de la Fundació Universitària del Bages, que també represento, de la nostra ciutat i comarca, per formar part un any més de la Universitat d'Estiu. A tots i totes, moltes gràcies i que tinguem una molt bona Universitat d'Estiu. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Gili. I ara passaria la paraula al magnífic rector, el senyor Josep Alat Ibáñez. Excelentíssima senyora Negra, presidenta de la Fundació Universitària Balmes i alcaldessa de l'Ajuntament de Vic, benvolgut professor Ayats, delegat del rector per la formació contínua, benvolgut doctor Josep Arimany, primer tinent d'alcalde de l'Ajuntament de Vic i president de l'AFES, benvolgut senyor Josep Gili, primer tinent d'alcalde de l'Ajuntament de Manresa i regidor d'Ensenyament i Universitats, estimat doctor Antoni Vallès, avui justament homenatjat, membres de la comunitat universitària de l'UVIC UCC, senyores i senyors. Poques coses originals es poden dir després dels parlaments de professoriats del senyor Gili, del magnífic encomi del doctor Arimany i de les paraules del doctor Vallès. Però és habitual que el rector digui sempre alguna cosa a tots els actes en què assisteix, i aquest no en serà l'excepció. Val a dir, però, que en aquesta ocasió tinc la satisfacció de parlar de qui ja fa temps considero un professional admirable i d'un temps en què pensar un amic. Puc, aleshores, parlar d'aspectes personals que voldria compartir amb vostès aquesta tarda calorosa de juny. Ja com a estudiant, fa molts anys per cert,
coneixia el doctor Vallès a través dels seus llibres. Després vam ser companys d'activitats docents a la unitat docent de Sant Pau, a la Facultat de Medicina de la Universitat Autònoma de Barcelona des del 89 fins a l'any 2002. Per cert, que un dels meus alumnes d'aquells temps fou el doctor Antoni Pagès i Genís, a qui no cal presentar. El doctor Vallès de Luna és considerat un expert mundial en cardiologia, i especialment en electrocardiografia. Per corroborar-ho, només em referiré a unes paraules que li va dedicar el doctor Eugene Braunwald, professor de la Facultat de Medicina de la Universitat de Harvard i un dels coordinadors d'un llibre de medicina interna de referència pels metges durant molts anys, el Harrison's Principles of Internal Medicine, on vam aprendre aquesta especialitat als estudiants de medicina de moltes generacions, inclosa la meva. Braunwald, amb el pròleg que va fer de la quarta edició anglesa pel seu tractat d'electrocardiografia clínica publicada el 2012, deia: l'autor, el professor Vallès de Luna, és un mestre cardiòleg i l'especialista en electrocardiografia més eminent del món avui en dia. I poca broma sobre aquests elogis. Aquest llibre, publicat inicialment l'any 77, va veure 6 edicions en castellà i 4 en anglès, un fet poc freqüent en llibres escrits per metges catalans. Vaig trobar-me per primera vegada amb el doctor Vallès arran d'un article que amb la doctora Guardiola li vam dedicar a la secció de Polímia Mèdica Catalana a la revista Annals de Medicina l'any 2015, quan, no sent cardiòlegs, vam descobrir que havia donat el seu nom a una arrítmia cardíaca, la síndrome de Vallès, referida pel doctor Arimany en la seva presentació. La síndrome de Vallès és un blocatge entre les aurícules avançat que pot associar-se a arrítmies greus auriculars i un predictor d'accidents cerebrovasculars per embòlies d'origen cardíac. El doctor Vallès i els seus col·laboradors havien descrit detalladament aquesta malaltia a mitjans de la dècada dels anys 80, encara que no va ser reconegut amb el seu nom fins al 2012 per Gonde i Baranchuk, dos membres de l'Escola Acadèmica de Cardiologia. 3 anys després, un editorial de la prestigiosa revista Journal of Electrocardiology, amb el títol Temps per anomenar el síndrome de blocatge interauricular, la síndrome de Vallès, reconeixia definitivament la seva contribució a la descripció d'aquesta arrítmia quan afirmava: realment, el terme síndrome de Vallès fa temps que s'utilitza en alguns articles que agraeixen el treball dedicat d'Antoni Vallès de Luna en aquest camp. Com tenim el costum de que els nostres articles siguin revisats pels seus protagonistes quan aquests estan disponibles, vaig reunir-me amb el doctor Vallès a l'Hospital de Sant Pau per ensenyar-li el manuscrit i demanar-li si hi havia correccions a fer. Ens va fornir de valuosa bibliografia que ens va permetre millorar-lo en profunditat. Qui m'havia de dir, aleshores, aquell 2015, que només 4 anys després seria fent de rector? Sé que el doctor Vallès es va alegrar d'aquest fet i em va convidar a casa seva per compartir un dinar amb la seva família de molt grat record. Després ens hem trobat a la Reial Acadèmia de Medicina de Catalunya quan vaig ser nomenat membre honorari i on ell ja hi era des del 2006. És per a mi una gran satisfacció compartir de nou una institució amb algú que admiro des de fa molt de temps. Però aturo aquí els elogis, doncs la meva intervenció havia de ser només d'unes paraules i no d'un discurs geogràfic. Gràcies, doctor Vallès, per la teva feina i per sempre ser un biguetà de socarrel. Jo, que només sóc un biguetà adoptat, et vull transmetre des de la universitat que represento el goig de poder reconèixer avui els teus mèrits. Gràcies. Molt bé, doncs per ja acabar aquesta inauguració i tal com deia el rector, a mi també em toca sempre acabar i fent un discurs. Diria que
ho faré, diguem-ne, el meu estil i no és gens mèdic, perquè en aquest entorn tan mèdic us he de dir que, si més no, avui ara pensava amb l'emoció, si fa algun salt al cor, almenys tinc el doctor Vallès al costat que em podrà, segur que ens podrà cuidar. Hi ha molts metges i em dona certa tranquil·litat. Jo l'únic que voldria acabar és senzillament que són d'aquells dies, diguem-ne, que et sents orgullós com a alcaldessa. Primer de tot, perquè avui fem una nova edició de la Universitat d'Estiu i hem explicat una mica que celebrem aquests 25 anys d'aquesta universitat, però 27 de l'Escola d'Estiu. I aquí, que sí que hem compartit estones en moltes fases amb la rectora Fargas, sí que aquest reconeixement d'aquesta història de l'Escola de Mestres, que ja sé que a vegades té una mica d'enveja els d'infermeria, però sabem que l'Escola de Mestres va ser un inici d'aquesta recuperació i va ser potser aquesta mostra de poder tornar a recuperar des de Felip V, que ens ho va treure, que és una ciutat que sempre ha cregut amb la formació, amb l'educació i amb la formació, evidentment, per la trajectòria d'universitat de les persones. I, evidentment, aquesta aposta sempre per la salut, la infermeria i tot el que ha anat venint de tot aquest currículum que encara la feina que ens dona el doctor Vallès amb el que és el món de la salut. Però, si més no, avui es demostra aquesta força i aquesta vitalitat d'aquesta nostra universitat, que celebrem aquests 25 anys, i sobretot contents de tots els avenços, de totes les millores, de tot el que representa per la ciutat de Vic ser una ciutat universitària. Tots ho sabem, el salt que fa la ciutat de poder tenir tots aquests graus, tots aquest repartiment per tots els llocs de la ciutat i ara amb la Facultat de Medicina. Però jo diria que el gran salt de la ciutat, sobretot, de la universitat, va ser l'acord federatiu que vam fer amb Manresa. Perquè aquí ens va donar aquesta força, aquesta suma, d'aquesta generositat, que sabem que la nostra Catalunya interior el que volem és una universitat forta que sigui capaç de créixer en molts territoris per fer-nos donar dos, diria, missatges importants, la importància de la Universitat de Vic, la Universitat Estatal de Catalunya, per aquesta aposta del coneixement, però també d'aquesta possibilitat de força que té el nostre territori, aquesta nostra Catalunya interior, per arrelar les persones al territori, per cridar talent i per retenir aquest talent i per fer aquesta aposta sempre al coneixement. Vol dir que avui nosaltres contents d'aquesta universitat. Com no, i sobretot quan veus aquesta sala tan plena, que sobretot jo diria que molts, evidentment també perquè sí que us apuntareu als cursos d'estiu, que també ens ha explicat el senyor Ayats, però segur que molts de vosaltres veniu aquí, evidentment, per acompanyar el doctor Vallès. I diré que és, sobretot, el que s'ha vist més aquí és aquesta estima cap al doctor Vallès, i agraeixo sobretot l'encom que ens ha fet en Josep, que em sembla que és el que ha traspolat, a part d'un encomi fàcil, perquè per trajectòria professional i la figura que és el doctor Vallès hi ha molt bagatge professional, però sobretot també s'ha vist l'estima que té a la persona que és el doctor Vallès i el biguetà que és el doctor Vallès. I amb tot això, jo l'únic que vull és agrair-li, evidentment, poder haver recordat i escoltat tota aquesta seva trajectòria, també una mica els valors que demostra el doctor Vallès, i sempre, jo diria potser perquè membres d'aquesta família també fa temps que ens coneixem, aquesta força de família, aquest acompanyament, aquests valors que jo diria que de pare ha passat a fills d'ells, sobretot perquè sempre dic que darrere d'un home hi ha una gran dona, i que diria que és aquesta idea sempre jo l'he vist parlar a vegades amb joves, el doctor Vallès, i és a part d'aquest esforç, aquesta perseverança, aquest constant sempre conèixer, investigar, però sobretot el que ell ha fet la feina i fa les coses, i quan estàs amb ell és el que desprèn, és aquella il·lusió i estima per les coses. I això es desprèn també l'estima per la ciutat i estima per les persones i sobretot estima per la professió. Vol dir que avui ha estat un dia, diguem-ne, feliç, molt contents de tots plegats avui de seguida poder fer aquest reconeixement al doctor Vallès i, com no, també aquest reconeixement a la nostra ciutat i a la nostra universitat. Gràcies i que tingueu, una bona universitat d'estiu. I ara us convidem a tots un petit refrigeri aquí per acabar de parlar.